Estem en molt pocs dies d'acabar aquesta campanya electoral de les eleccions a Corts Generals. Avui fem una mica allò que en podríem dir d'aturada en el camí, perquè hi ha el Barça-Cèltic i aleshores hem fet un acte amb la gent jove, amb les joventuts nacionalistes, amb la Unió de Joves, amb gent que els ha volgut acompanyar, tots joves, excepte una mica nosaltres, que ja no ho som tant, i ens hem reunit aquí en un local de Barcelona per mirar, primer, el partit, però sobretot per fer pinya de cara a les eleccions, de cara al diumenge. I aleshores, si a mi, per exemple, un d'aquests joves que hi ha aquí, em digués, escolta'm, 5 raons per votar Convergència i Unió aquest proper diumenge 9 de març. Jo què li diria? Li diria, mira, primer, Convergència i Unió té una prioritat, i només una, que és Catalunya i els catalans. No tenim cap lligam amb formacions polítiques espanyoles ni de cap altre lloc. No tenim cap mena de subordinació ni de dependència. Tenim les mans lliures. El proper 9 de març votaré Convergència i Unió, molt convençuda, per moltes raons. Per exemple, perquè no m'agrada el PP, perquè la política i les ideologies que professa el PP no tenen res a veure amb el meu país i amb la meva manera de pensar. Perquè no m'agrada gens el PSOE, perquè no ens els creiem a Catalunya. Perquè tampoc ens creiem a la gent d'Esquerra Republicana, perquè a Convergència i Unió crec que hi ha persones nacionalistes de veritat i que volen fer bé en aquest país i no crec que la millor manera de fer-ho sigui fent president una persona que no és nacionalista. Em dic Àlex i votaré Convergència i Unió perquè és l'única força política que pot garantir que Catalunya sigui decisiva a Madrid i que és l'única força política que pot fer avançar Catalunya cap a la seva plena sobirania. Som els únics que podem fer-ho i han descartat altres forces polítiques que se'n diuen també nacionalistes, independentistes, però com podeu veure en el Senat van amb una, podríem dir, entesa de tripartit. Per tant, l'únic partit amb mans lliures per actuar és Convergència i Unió i per això s'ha de votar Convergència i Unió. L'única prioritat que té és Catalunya i la seva raó de ser fonamental és Catalunya. Penso que l'única opció possible ara per ara és votar Convergència i Unió. Estem vivint un bipartidisme que no ens porta enlloc i necessitem un partit fort, realment ens defensi i ens representi. Per això votaré Convergència i Unió. Segon, és una formació política que vol progrés i oportunitats per la gent. És a dir, que no vol un país ensopit, ni un país mort, ni un país amb decadència, sinó un país realment viu i un país que crea oportunitats, òbviament pels joves, però també per altra gent, d'altres edats. Em dic Òscar i votaré Convergència i Unió perquè no vull que s'entreguin de Catalunya amb el tema de Rodalies i de l'AVE. Vull que Catalunya sigui forta a Madrid i pugui decidir les seves infraestructures. Per exemple, les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre és el cas de que agafar un tren de l'estació de Tarragona a Barcelona costi 30 euros, mentre que agafar-la de Toledo a Madrid en costi 9. El recorregut és el mateix, això és un dels molts greuges que des de les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre denunciem cap a l'Estat i amb Convergència i Unió aquests problemes s'acabaran i Catalunya serà més respectada. A Convergència i Unió hi ha hagut propostes i coses que s'han tirat endavant al govern de Madrid que han estat de molt valor pel nostre país, com per exemple la supressió del servei militar, com per exemple la regulació del deute extern amb els països empobrits, com per exemple el compromís adquirit amb el govern espanyol per tal d'eliminar les bombes de dispersió. Tot això són propostes que ha fet Convergència i Unió a Madrid i de les quals jo m'hi sento molt identificades. Per això, el proper 9 de març votaré Convergència i Unió. Tercer, perquè nosaltres lluitem per el concepte d'un sol país. No només Barcelona, no només una comarca, no només l'altra, un sol país, tota Catalunya, un país on tothom tingui aquestes oportunitats, visqui on visqui. Soc la Meritxell Planes, de la Seu d'Urgell, i votaré Convergència i Unió perquè és l'única força política que fins ara ha demostrat que Catalunya no és només Barcelona, sinó també des del poble més petit del Pirineu fins a Barcelona i ha demostrat que pot fer qualsevol cosa per tot el territori. Quart, perquè lluitem per un sol poble, és a dir, no només un sol país geogràfic, sinó una sola societat, un país compacte, un país cohesionat, un país que, encara que hi hagi gent que vingui d'altres llocs, que no hagi nascut aquí, tot això formi una sola nació, que realment hi hagi una majoria molt intensa de catalans, molt forta, que vulguin fer seu el país, que vulguin fer seva Catalunya.
Bones, em dic Jordi Joan Castillo i votaré Convergència perquè davant de l'esfera bipartidista de l'estat espanyol són els únics que sé que em defensaran a l'hora que em vulguin imposar una tercera hora de castellà o no vulguin complir l'Estatut. I cinquè, perquè volem fer respectar Catalunya. A Catalunya se li ha perdut el respecte, Catalunya no se sap fer respectar amb tots els ets i uts i això requereix un cop de timó, requereix una altra manera de fer les coses, no? I això és el que jo crec que ofereix Convergència i Unió, per sobre de qualsevol altra formació política. La possibilitat que Catalunya es faci respectar, que defensi la seva dignitat com a poble, la seva dignitat com a nació, i que davant de qui calgui i on calgui, Catalunya sigui allò que volem. Un país respectat, del qual els catalans, tots els catalans, ens en puguem sentir legítimament orgullosos, començant per aquesta gent jove, que són la gent que en qualsevol moment haurà d'agafar també el timó d'aquest país. A les properes eleccions del 9 de març votaré Convergència i Unió i, a més, estic molt convençuda d'això i per això vaig a les llistes, perquè vull que Catalunya torni a ser respectada. Tant el PP com el PSOE han utilitzat Catalunya per finalitats electorals. Hola, em dic Jordi i jo votaré Convergència i Unió perquè no estic disposat a acceptar que des de Madrid governin Catalunya. Hem de votar Convergència i Unió perquè les nostres decisions siguin escoltades i el nostre país sigui respectat.